Avui és el dia de la Catalunya exterior i vull aprofitar aquest vídeo per felicitar i agrair el 500.000 de persones que formeu part d'aquest col·lectiu, la segona ciutat de Catalunya si ho comptem amb número de persones, com ens agrada dir. Avui us celebrem, com cada diumenge després de Sant Jordi des de l'any 99, quan ho va aprovar el Parlament de Catalunya a proposta de la FIEC, una organització que coneixeu bé. Aquest Dia Internacional vol reconèixer la vostra tasca com a catalans i catalanes que fora de Catalunya feu més gran el nostre país. Sou un actiu essencial que no podem ni volem obviar, perquè sempre esteu en la primera línia de l'acció exterior. Malgrat això, heu patit històricament greuges de drets. Ho vaig constatar jo mateixa durant els 10 anys que vaig estar a l'exterior, als Estats Units, com a catalana a l'exterior. Aquest govern s'ha proposat posar-hi remei amb la creació de la Direcció General de la Catalunya Exterior, que des del primer moment ha volgut comptar amb la vostra veu. I, de fet, la posada en marxa del Consell de la Catalunya Exterior n'és un bon exemple. A més, amb motiu de la Diada, avui estrenem un portal de serveis per a la ciutadania a l'exterior que trobareu disponible i podeu consultar al web del Departament. De fet, us convido a que el reviseu perquè estic convençuda de que donarà resposta a moltes de les vostres demandes històriques i necessitats. També vull ressaltar-vos l'expansió de la nostra presència institucional a l'exterior. Passarem aquest any de 14 a 20 delegacions, de 2 a 5 oficines i afegirem 2 enviats especials passant a cobrir de 44 a 63 països. Una presència del govern al món que també està al vostre servei. Aquestes iniciatives només són l'inici de tot el que estem enllestint i que respon a un exercici de justícia amb el qual estem completament compromesos. Estigueu atents que ben aviat oferirem més notícies i espero que més serveis. Gràcies per ser-hi i per ser-hi de forma activa. Us desitjo un molt bon Dia Internacional de la Catalunya Exterior.